és que la crisi causada per la Covid-19 està tenint un impacte devastador sobre la població vulnerable, a Espanya i al món. Pel camí actual, la bretxa de la desigualtat es farà més fonda i abocarà milions de persones a la gana i a la pobresa. Milers de veus clamen per una acció diferent i urgent, d'acord amb la magnitud del repte que s'enfronta la humanitat.